Bones, jo sóc l'Anna Gonzalo i sóc la dramaturga i l'actriu de Memòria. Soc l'Aleix Fauró, director de Memòria. Doncs Memòria el que fa és un viatge real, no? D'una noia que se'n va a l'Argentina a buscar els seus orígens. És un monòleg que tracta sobre la cerca de la identitat d'una noia jove i a la vegada de la pèrdua de la identitat de la seva mare amb la mateixa edat, amb una situació completament diferent. Que és filla d'una persona que marxa d'Argentina durant la dictadura del 1976 i de la qual, d'aquest exili, no n'ha parlat mai gaire a casa, o gens. Aquesta filla té la necessitat de recuperar aquella part de la història que ella no coneix i se'n va cap a Argentina i allà, diguem que va descobrint tot el que la seva mare era i, per tant, tot el que l'ha construït a ella com a persona en l'actualitat. Sorgeix del meu primer viatge a l'Argentina. Vaig anar a conèixer a la meva família, que òbviament coneixia a través de la meva mare i per telèfon i tot, però no havia viscut amb carn, amb pell, allà en el país, no? I va ser tan catàrtic aquell viatge i tan explosiu que vaig necessitar canalitzar-lo d'alguna manera. Això surt de les entranyes més profundes de l'Anna i de la necessitat d'intentar explicar una experiència vital que per ella és molt important, però amb la gràcia de que ha aconseguit universalitzar aquesta història. I en arribar a Espanya em vaig apuntar a un curs d'escriptura a la Marta Dutxaca, a la Sala Beckett, i des del primer dia ja existia Memòria. Jo em sentia com un canal, no? D'una història d'un personatge que podia ser jo en aquell viatge i d'un personatge que podia ser la meva mare en aquella època des del meu imaginari. Que necessiten recuperar part d'aquesta història per entendre els seus mecanismes, per entendre el seu caràcter, per entendre qui són en el fons. El procés creatiu per mi parteix des de la llibreta que me'n vaig endur a Buenos Aires fa uns anys, no? I ja començava com a escriure sensacions i tal. I jo penso que parteix d'allà el procés creatiu. I després ha anat com agafant volum, no? Per sincronies així de la vida i tal. Doncs amb l'Anna vam començar a treballar abans d'aquest estiu del 2021. Vam fer 3 setmanes de joc, perquè nosaltres, o com a mínim jo entenc el teatre des d'aquí, no? Des del joc. I necessitava veure de quina manera les meves intuïcions, un cop havia llegit el text, de quina manera es podien anar plasmant, no? Perquè teníem la idea de treballar amb alguns objectes, de tenir un espai molt net en el fons i també volíem conèixer-nos, no? L'Anna i jo ens coneixem de fa anys, però no havíem treballat juntes mai. Per mi va ser molt interessant treballar des d'aquest joc del que parlava, perquè estic més acostumada, o potser he tingut experiències diferents, on sempre jo, no perquè m'ho diguessin, treballava des d'una exigència, des d'un voler arribar, des d'un voler fer, no? I m'oblidava que és un joc. És un joc, fins i tot la vida no pot arribar a ser un joc, no? I és molt més lleuger i des d'aquesta llibertat, des d'aquest joc, és molt més fàcil arribar, no? I connectar amb el públic, que al final és l'objectiu. Jo crec que vaig començar a fer teatre, com a actor primer, perquè em permet explorar altres universos que d'una altra manera no podria explorar. Per mi el teatre et modifica i és molt necessari estar tovet, no? I seguir com creixent, modificant, aprenent, entenent, escoltant. Per mi és una eina superpotent per explicar històries. I buscant sempre en aquesta recerca de, a través del joc, trobar la llibertat. Per mi és una meravella. És una meravella. De fet, sempre m'ha agradat molt anar a sales de proximitat. Penso que és el lloc on més diners falten per invertir a Barcelona. Perquè sense sales de proximitat, de petit format a vegades, o no necessàriament de petit format,
no hi ha lloc a l'experimentació. Per mi el teatre de proximitat el fa l'actor, el director, el tècnic i el públic. En canvi, potser el teatre més gran i tal no té aquest avantatge. Per mi és un avantatge el teatre de proximitat. Em sembla fantàstic que s'estigui posant com un altaveu, no? Aquí a Barcelona. Que el teatre s'entengui com una part més de la nostra educació i que, per tant, tingui el reconeixement i alhora el rigor i la seriositat en lo professional que crec que mereix i que faria que se'ns prengués més en sèrio i potser, d'alguna manera, acabar amb la precarietat en la que moltes companyes treballen dia a dia en el nostre sector. Potser m'agradaria molt que a través de l'espectacle algun net, a través de l'obra, trobés la seva identitat. Un somni, sempre he tingut com el mateix somni. És una mica com abstracte i potser una mica naïf, però estar present i feliç al dia a dia. Un somni que està a punt de complir-se és fer teatre a Buenos Aires. Molt d'amor. No esperar, no tenir la sensació d'espera, d'espera que passi alguna cosa, d'espera que arribi algú, d'espera que surti bé, sinó estar molt present. És una cosa que m'està passant en aquest últim any, assaborejar el que és estar present ara, en aquesta sala amb vosaltres. Espero això, no esperar coses i estar molt en el present. Us convidem a venir a partir del dia 28 d'octubre a venir a la Bada Badoc a veure Memòria de l'Anna Gonzalvo perquè viatjareu amb nosaltres des de Barcelona a Buenos Aires i coneixerem com va ser marxar d'un país on començava una dictadura. Doncs us convidem a venir a veure Memòria, una obra que neix de les entranyes, com ha dit l'Aleix, del cor, que comença el dia 28 d'octubre a la Sala Bada Badoc fins al 22 de novembre i és una història que personalment tinc moltíssimes ganes d'explicar-vos, de compartir i desitjo veure-us aquí en aquesta sala.